És així que on li anava a parlar. En l'àmbit polític, les xarxes socials són una cosa positiva o potser s'ha obert amb les xarxes socials aquest tot s'hi val i és molt més difícil per un partit controlar els seus membres de que no diguin coses que potser no haurien de dir? Jo crec que, com a tota la vida, hi ha uns límits que tenen a veure, evidentment, amb l'ètica de la persona que participi en un foro de debat, etc. De tota manera, hem de tenir present una cosa. Internet és un espai de llibertat. Ho dic perquè molta gent, amb l'excusa, i estic pensant, per exemple, en la Societat General d'Autors, amb l'excusa de la llibertat d'internet el que volen fer és fer pagar un peatge per a aquesta llibertat. I jo amb això no hi estic d'acord en absolut. S'ha de tenir present que és un espai de llibertat. Després hi ha una altra cosa, que són les injúries, que són les infàmies i que són els comentaris fora de to. Que això hi ha instruments més que de sobre per detectar qui ha estat en el cas que es produeixi una calúmnia a través d'internet, que és una cosa, efectivament, que es produeix massa sovint. Però, insisteixo, hi ha instruments. Hi ha una brigada dels Mossos d'Esquadra que es dedica a això, per tant, ho dic que si algú es troba en alguna situació d'aquestes característiques, que no es pensi que això quedarà impune. O sigui, hi ha instruments per a aquestes coses. I jo el que entenc és que, des del punt de vista polític, i que és la pregunta, jo crec que per mi és una revolució extraordinària, perquè tu tens la possibilitat de comunicar-te. Si ho fas tu, perquè hi ha alguns polítics que no són ells en els seus perfils. Jo puc dir que, si sóc jo, si algú entra al meu Facebook, clar, això requereix un esforç, però si tu presencialment et pots trobar amb 3 veïns o 4 al dia, tu pots parlar amb 50 o 60 a la vegada, com a mínim, a través del teu Facebook o a través de la teva xarxa social o a través del teu correu electrònic. Per tant, és una autèntica revolució que exigeix més al polític i que democratitza més la informació i que, a més, genera canals de comunicació política més enllà dels convencionals. I també els mitjans de comunicació s'han d'adaptar a aquest nou escenari. Les xarxes socials, però, també han sortit des de ja fa mesos que tenen alguns punts negatius, aquesta pèrdua de la privacitat quan el fan servir els usuaris habituals. Des de Tinet, amb aquest nou treball, s'està tenint en compte totes aquestes coses en contra de les xarxes socials? I què és el que han trobat més que la gent té por respecte a aquestes xarxes socials? Bé, no és aquest tema... O sigui, nosaltres el que volem fer és, tenint en compte que ara mateix les xarxes socials és el que està fent servir la gent, el que no pot fer mai Tinet o ASI és girar l'esquena al que és la realitat, tot el contrari, el que hem fet tota la vida, que és ser pioners. Ara mateix, per exemple, tenim un canal al YouTube on pengem totes les activitats que fem. Per què? Perquè sabem que el YouTube és on la gent es fica per mirar vídeos i pengen de tot. Crec que nosaltres també hem d'intentar aprofitar aquestes xarxes socials per difondre el missatge de Tinet, el missatge d'Oasi i aconseguir un ús més generalitzat de les noves tecnologies. Però no diria jo que la qüestió de la privacitat sigui tampoc una qüestió que hagi d'estar en l'agenda d'Oasi, i m'explico. Moltes vegades la manca de privacitat de la gent és perquè no dominen les eines. I com que no dominen les eines, es fiquen al Facebook i no s'adonen que estan penjant una foto que la pot veure qualsevol. Per tant, jo el que sempre aconsello en aquests casos és que les xarxes socials estan molt bé, et permeten, per exemple, jo vaig viure uns anys a Osca, de petit. Vaig néixer a Tarragona, però per raons de feina del meu pare ens vam anar a Osca uns anyets. I els pots retrobar gràcies a les xarxes. Sí, molts els he retrobat a través de Facebook. Busques el nom i te'ls trobes, i clar, són gent que feia moltíssims anys, doncs 23-24 anys que no els veia. I per tant, o que no parlava amb ells, ni de cap de... Et fa il·lusió i són aquestes coses que et donen. Ara bé, jo el que recomanaria a la gent que es fiqui a les xarxes socials és que, abans de ficar-se, que s'informi molt bé de com funcionen. Que si han de penjar una foto privada o han de posar qualsevol tipus de comentari, que sàpiguin bé el que poden fer a través del mur, quines fotos pengen que les podran veure només els amics, quines fotos pengen que les podrà veure tothom, per controlar aquesta privacitat, efectivament, perquè si no es desmadra i pot acabar sent perniciós.
gràcies a les xarxes socials, hi ha una capacitat organitzativa molt més gran de la societat. Ja ha desaparegut aquell passa-lo dels SMS i tot això, i tant per retrobar amics com pels sopars d'aquella classe que havies tingut fa 20 anys enrere, com per organitzar-se en contra d'alguna que s'està fent des d'un consistori, des de qualsevol lloc. S'incrementa gràcies a aquestes xarxes socials, aquesta capacitat? Bé, jo crec que això també té determinats riscos. És que, clar, com tota revolució, té oportunitats i té riscos. Per exemple, en el cas que parlem d'organitzar determinats aspectes de la nostra societat, també té un risc, que és fer servir de manera abusiva determinades dades. Hi ha una llei de protecció de dades molt restrictiva en aquest sentit, però moltes vegades la gent se la passa pels respectes, per dir-ho suaument. Per tant, això és un risc. També hi ha un risc implícit amb això. La quantitat d'informació que tenen els propietaris de les xarxes socials de tots ens condueix de vegades a una mena de concepte de gran hermano que fa una miqueta de por. Però clar, és que les oportunitats són enormes. Una altra amenaça, sembla que només estigui parlant d'amenaces i semblarà que sóc un pessimista, tot el contrari, sóc un gran optimista i defensor de les noves tecnologies, però les hem de fer servir bé. Una altra amenaça que s'ha de diluir és el fet que la relació en xarxa substitueixi les relacions interpersonals presencials. Però tot el contrari, hauria de ser tot el contrari, és a dir, que la relació en xarxa et permeti després millorar les teves relacions personals presencials, el que explicàvem abans. Si tu tens relació amb el... Després has de tenir una... Perquè, clar, una societat... Que serveixi el Facebook per quedar per anar a sopar. Efectivament, perquè tampoc no seria bo una societat que trenqués els seus lligams associatius tradicionals i el substituís per un munt de gent ficada tot el dia a l'ordinador, perquè la gent m'entengui. És a dir, hem de ser capaços de buscar fórmules que aprofitin les noves tecnologies, però sense renunciar a aquells aspectes de vida, fins i tot m'atreveria a dir mediterrània nostra, de sortir, de fer vida social i de no estar tot el dia a casa tancats. Tornem a Tinet, parlem de Tinet. Tinet ofereix proximitat. Què és el que ofereix Tinet respecte a tot aquest gran ventall, ja no tan sols de proveïdors, sinó de buscadors, de pàgines web que podem trobar a la nostra xarxa? Tinet és d'aquí de Tarragona, però què més ens ofereix? Bé, Tinet, primer de tot, dona una sèrie de serveis, tant als ciutadans com als cens, les administracions locals, fonamentalment, perquè no oblidem que Tinet depèn d'OASI, que és un organisme de la Diputació de Tarragona. I, per tant, nosaltres estem a la disposició dels petits municipis, pel que explicava abans, per donar formació en l'ús de noves tecnologies, etc. Però com a portal del conjunt de la província, oferim servei. Això és el fonamental. Oferim un correu electrònic que, evidentment, no és el més... no pot competir en quantitat de gent, en quantitat amb Hotmail, amb Gmail, etc., però sí en qualitat, amb uns anti-spam de primeríssima qualitat. Per tant, és un servei que oferim. Oferim la possibilitat de fer una pàgina web amb el web fàcil per qualsevol persona que la vulgui muntar. Oferim una xarxa de blogs de primera. Oferim aquesta possibilitat d'accés a les xarxes socials i donem serveis. És a dir, què és el que nosaltres oferim com a fet diferencial? Doncs que som el portal de referència de les comarques de Tarragona. I qualsevol persona...